Moltes gràcies. Els nacionalistes valencians portem reivindicant la creació d'un nucli propi de Rodalies que connecta les comarques de Castelló fins a Vinaròs amb la dignitat que ens mereixem els veïns i veïnes de Vila-real, ni més ni menys que des de l'any 1997, ni més ni menys que fa 20 anys. Primer com a UPB, després com a bloc i ara com a Compromís. Però hi ha molts motius per a tornar a presentar aquesta reivindicació, més enllà d'aquest trist aniversari que d'alguna manera commemorem, ja que en aquest mateix moment, justament ara, estan sobre la taula els pressupostos generals de l'Estat. Ara és el moment de reivindicar les infraestructures i comunicacions necessàries per al nostre territori, tal com ho estem fent des de Compromís amb la moció que ja hem presentat a Madrid a través del nostre senador Jordi Navarrete per a demandar la creació d'un nucli de Rodalies a Castelló amb una longitud mínima de 70 quilòmetres fins a Vinaròs i amb connexió fins a Tortosa. Perquè ja han passat massa governs de diferent color polític per Madrid. Ja s'han fet massa promeses que mai s'han complit, però des de Compromís hem mantingut sempre la nostra coherència defensant allà el mateix que hem votat en Vila-real. I ara, justament, és el moment que tots els partits que estem ací fem lo propi i en Madrid defensem els interessos dels veïns i veïnes de Vila-real. Així, ho ha exigit públicament el mateix president de les Corts, el portaveu de Compromís, Enric Morera, plantejant un pacte contra el dèficit sistemàtic en inversions que vincula als 33 diputats valencians en Madrid, perquè des de l'any 2000 es calcula que ja hem perdut uns 6.850 milions d'euros en inversions, o el que és el mateix, ja s'han perdut 150.000 llocs de treballs per a valencians i valencianes. Un dèficit sistemàtic en inversions que ens fa patir unes rodalies insuficients i encarides, un corredor mediterrani quasi aturat, la falta d'un pas a nivell adaptat en l'estació de Vila-real. Sense anar més lluny, fa només uns dies, Adif anunciava, sense que ningú digués res al respecte, que acabava les obres de l'estació de Vila-real sense fer el pas soterrani adaptat que tant necessitem. Els veïns de Vila-real tenim un equip de primera, però patim unes infraestructures de tercera divisió. Són problemes que vivim els veïns i veïnes que ens desplacem des de Vila-real a València o a Castelló, però si amb la mateixa línia C6 volem anar un poc més enllà, fins a les comarques del nord, fins a Vinaròs, per exemple, les mancances són encara majors. Estudiants universitaris, treballadors, usuaris d'hospitals que segueixen tractaments o tenen familiars ingressats veuen complicada la seva mobilitat a preus raonables, tot i estar units mitjançant ferrocarril, o es veuen obligats a jugar-se la vida en la Nacional 340 tan saturada i que resulta un perill. Un fet que ha portat ja a usuaris i ajuntaments a plantejar la creació de nous nuclis de rodalies de forma especialment intensa en el Maestrat, entre Castelló i Vinaròs, fins a tindre també un enllaç amb Tortosa. Potser alguns posaran en dubte la seva viabilitat, però si és per el número de passatgers, a Saragossa, per exemple, les rodalies amb els pobles de l'entorn són utilitzades per només 800 persones a la setmana, mentre que ací, tan sols l'àrea formada per les ciutats del nord com Vinaròs, Benicarló o Penyíscola supera en temporada estival els 135.000 habitants de Lleó, per exemple, que acaba d'estrenar un AVE deficitari. Si és per la distància a cobrir, en un nucli de rodalies a Castelló, el recorregut fins a Vinaròs seria de 60 quilòmetres, 110 fins a Tortosa, mentre que el nucli de rodalies que va fins a les Àguiles, en Múrcia, té 140 quilòmetres de recorregut, per tant, és viable. Per tot això, per tal d'afrontar d'una manera global el problema dels trens de rodalies a Vila-real i en les comarques de Castelló i perquè pensem que ja hi ha prou de complexos, que ens mereixem uns transports públics no de primera, sinó de Champions, des de Compromís per Vila-real proposem demandar al Ministeri la creació del nucli de rodalies de Castelló, amb la longitud mínima de 70 quilòmetres fins a Vinaròs i amb l'extensió fins a Tortosa, exigir les transferències necessàries per a que es creï la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat, també en Castelló, evidentment, evitant duplicitats i amb el finançament adequat per part de l'Estat. I, per últim, l'adaptació de les estacions amb passos soterrats
adaptats per a persones amb mobilitat reduïda, perquè les rodalies no són només un transport, sinó una eina d'estudi i de treball per a moltes persones. Moltes gràcies.